Podem realitzar aromateràpia, reiki, és una intervenció infermera, la reflexologia englobada dins del massatge, podem fer massatge de diferents tipus. Són les mateixes mans que posen un goter, les que fan una extracció o les que col·loquen un termòmetre. Les mans d'una infermera amb una altra ferramenta. Les teràpies naturals ahí poden estar com una ajuda més, una eina més d'infermeria. Jo estic agraïda al meu treball com a infermera perquè me permetís estar al costat del malalt ajudant-lo i en les tècniques que tinc com a infermera. Però a part d'aquestes tècniques també m'agraden les teràpies naturals perquè pense que se poden juntar les dues. Per una part puc fer una analítica, però per una altra puc fer una relaxació mitjançant reiki o obrir a la informació mitjançant els registres akàssics. El que no té molt és a nivell emocional que vivim sempre estressades i qualsevol cosa ens afecta prou. Si estem en un nivell d'estrès, que el nivell d'estrès es redueix molt i estic més calmada a l'hora d'afrontar les coses. Això és el que més note. El missatge del col·lectiu d'infermeria és clar. Demanen la inclusió de les teràpies naturals en la sanitat pública. Això sí, sempre deixant-ho en bones mans. Una formació reglada i reconeguda, perquè és veritat, qualsevol no ho pot fer i a qualsevol persona tampoc se li pot fer segons quines coses. I un exemple, la reflexologia i els pacients amb càncer. Sí que provoca una circulació de l'energia molt potent i llavors ajuda moltes vegades a que el càncer s'expandisca al cos. Uno, inhalo subo, exhalo bajo. Dos, arriba la derecha. Sessions de ioga, d'hipnosi, massatges i conferències ompliren la pèrgola de Castelló. Treballar una mica més l'interior i sentir-se bé, pues, jo crec que també ajuda molt. Però tot el que siga tindre una concepció holística del cos m'agrada. I el que és l'ajuda i el que és l'ajudar al malalt i ser empàtic i tot això, aquestes teràpies ajuden molt, que també importen molt a l'hora de curar-se o de sanar-se les persones. Fa un any un terratrèmol va tornar a sacsejar el Nepal. A milers de quilòmetres d'allà, la trobada també va servir per a sacsejar consciències. Tots els donatius que recolliren, vora 3.500 euros, serviran per a la reconstrucció d'una escola en una de les zones més afectades.